Bon dia. Tornem a fer un Parlem Clar, en aquest cas per parlar d'Alem. Alem és l'empresa municipal que gestiona alguns dels serveis que ofereix l'Ajuntament d'Alaquàs a la ciutadania. Anteriorment, aquests serveis venien prestats per empreses privades i es va decidir cap al 2012 que es creara l'empresa i unificar tots aquests serveis en la mateixa. Tots els partits amb representació en el consistori participen en el Consell General de l'empresa i des de l'inici d'aquesta legislatura el càrrec de conseller delegat, que ve a ser com el gerent, està ocupat en compte de per una persona per dues. Una a proposta del govern, del PSOE, i una altra a proposta de l'oposició, per consens. En aquest cas és una persona que forma part de Compromís. Els dos aspectes que volem destacar com a millores que s'han aconseguit en aquesta legislatura són, per un costat, el seguiment molt estret de la comptabilitat, de manera que es poden fer previsions de costos molt afinades i evitar despeses innecessàries. I per altre costat, la signatura i publicació molt recent del conveni col·lectiu dels treballadors i treballadores d'Alem. Destacar tres coses: que s'han unificat els convenis, s'han equiparat jornades de treball, hores de treball, i s'han intentat equiparar també salaris més alts amb salaris més baixos, de manera que han intentat començar per pujar els salaris més baixos progressivament a poc a poc. Aquest treball necessari no s'havia fet abans en anteriors legislatures. Ha sigut ara quan l'oposició ha entrat a formar part de l'empresa, dels consellers delegats, quan aquest treball s'ha iniciat i s'ha portat a terme. Per una altra banda, donar les gràcies, agrair el treball que s'ha fet entre sindicats i Consell de l'empresa municipal.